Ha dado por terminada la macrofiesta que se celebraba desde Nochevieja en una cementera abandonada de Buñol, en Valencia. Aunque los agentes ya lo ven, realizaron controles en la entrada principal de la fábrica para evitar que llegaran nuevos asistentes. Los hay que buscaron cualquier rincón, incluso peligroso, para entrar a esa fiesta en la que algunos llevaban más de 96 horas seguidas. Además, la rave ilegal no disponía de ningún tipo de servicio, ni aseos ni medidas de seguridad. Ayer quedaban todavía unas 100 personas. ¿Cuántos días ha durado la fiesta de Nochevieja más larga de nuestro país? Ha durado 5 días. 5 días ha durado la fiesta de Nochevieja más larga de nuestro país, la que han disfrutado cientos de jóvenes en Buñol, en Valencia, que hoy han abandonado sin incidentes la cementera en la que se habían encerrado. Avui hem pogut veure les primeres imatges de l'interior de la festa il·legal que va convocar milers de joves a l'antiga fàbrica de ciment de Buñol. Els organitzadors en volen més i sembla que avui es podria repetir a la Safor. Primera inspecció dels tècnics a la fàbrica de ciment de Buñol després de 4 dies de festa. Fa només unes hores l'ambient era molt diferent i a l'interior la sintonia era esta. La Guàrdia Civil tallava els accessos, però la gent continuava arribant, tot i no poder accedir al recinte. Finalment, els responsables de la cimentera decidiren no deixar entrar ningú per considerar que el lloc era molt perillós. 4 dies després, les empremtes de la macrofesta encara són visibles. I és que fins fa només unes poques hores encara n'hi havia alguns joves que s'acostaven fins ací per a tractar de satisfer la seva curiositat. Finalment, l'empresa ha optat per tallar tots els accessos a muntanyes de terra com esta. Els organitzadors han sigut denunciats per celebrar la festa sense cap mesura de seguretat. En tot, no hi ha hagut incidents d'importància. Debido a su aspecto, tú puedes imaginar que te puede reaccionar de una forma y no, ha sido todo lo contrario. Han reaccionado muy bien, gente muy educada en todo momento. La pròxima festa ja s'ha anunciat en una pàgina d'internet. Serà en una localitat de la Safor, però no se sabrà fins a última hora. Que vinguin per quasi tots i la festa amunt, ja. Jo penso que l'autoritat, sí, l'alcalde i tot, no consentiran això. La calma ha tornat a l'antiga fàbrica de Buñol. Avui, els únics joves que han trobat eren estos.